soc Carmen i aquesta és la meva nova casa. Nostra. Això, la nostra nova casa. Ara mateix estic estrenant la meva nova càmera. Aquesta és Sara i com podeu comprovar té un problema amb la neteja. Hola. Aquesta és Elena i jo crec que té un problema amb l'esport. Diu hola, Elena. Jo? Un problema? 401, 402... I aquesta és Cristina, que no fa altra cosa que esto i menjar. Menjar... I tu? Tu no fas altra cosa que arreglar-te. Ets una friki del maquillatge. Pareix que t'hagis enamorat. Ei, a fregar! I on pensaves que anava? Aquesta és la cuina. Molt àmplia per a que Sara estiga entretinguda. A què sí, Sara? Sí. I per a netejar tot el que vosaltres podríeu. Veu! Qui? Ah, sí, quant de temps! Què tal? Fora? Ai, ai! Ah, sí, ara ho va. A veure què fan estes dos. Oye, a veure com fas exercici amb mi, no? Quan jugues amb mi? No tinc altra cosa millor que fer. Això mateix tinc. Però l'exercici és saludable, podries? No. D'acord, després no et queixes i et dona un atac al cor. Vaig a per una altra nova. Què fas? Juga. No em desconcentres. És molt divertit, veritat, Cristina? Cristina. Però què fas? Anem a veure què passa. No valdria que estigués escoltant res que no fora cosa teua. Vinga, a veure si he vingut ací per escoltar-te a tu. Però per què us baralleu? La Sara, que he vingut i estava parlant malament de nosaltres. No em digues que el que estava dient no era la veritat. Sou un desastre com companyes. Almenys jo sóc més considerada i no dic tot el que pense meu volta. Pareu, no digueu coses de les que us podeu penedir. Vinga, vés d'anar a jugar amb els teus amics Mario i Luigi. Xiques, no te saben els nostres efectes. Sí, els vostres són inaguantables. No intentes aparentar que et preocupes per una altra cosa que no sigues. Mira, Sara, què dius? Si a ti no t'aguanta ni el teu nubi. Ah, no, que no tens. Per què serà? Per fi! Acaba de netejar i com si res. Ai, no m'ha donat. Ja el recolliré després de fer tot. No sols teu a la casa. Aprena a conviure. Sí, no saps com em costa amb persones com vosaltres. Com jo? Has pensat com és tu abans de criticar? Estic massa ocupada arreplegant tota la casa sense cap ajuda. Estic jo, o és que no el veus? I quan estàs? No conec una persona més presumida que tu. Acapares el servei a tot moment. Jo crec que hi ha problemes més importants. Per exemple, la teva obsessió amb els videojocs. Ja. Ho sabia, aquesta m'havia furtat l'ordinador. No, l'hora tigre. Ja. Encara s'ha deixat una cosa oberta. A veure? Ja han passat com uns 3 anys des que ens coneguem. I no m'estranya res que ens hagin barallat. La veritat és que ja tardaven a córrer. No sé ni com hem acabat sent amigues. Som tan diferents. Ens contradiem en qualsevol cosa. Però no sé a qui vull enganyar perquè ens trobem moltíssim en falta. Tot. Des de la gràcia de la Cris fins a la rialla de la Sara. O inclús el perfum bafós de la Carmen. Però tal com estan les coses ara, no sé si es poden arreglar. Ni tan sols sé com començar. Ella també pensava això. També té el seu coret. Tindré que parlar amb ella. Què? Ja va. Ya. Yeah.
tens raó. Ahir vaig veure el teu videodiari... Per què ho mires? Perquè és el meu ordinador. A més, no podia evitar-ho. I crec que tens raó perquè jo també us trobo en falta. Aleshores crido jo Carmen i tu Cristina. Val. Carmen, pots vindre al parc d'arriba? Val. Cris, per on vas? Val. Adeu. Sí. Pots venir? Però ara quan arribi Carmen, crec que si no, tenim que ir. Doncs ja puguem esperar. Hola. Hola. Us hem cridat perquè hem estat parlant de que ens trobem massa en falta i de que si convivim juntes sempre ens barallarem, però hi ha que acceptar a cadascú un tal moment. Sí, perquè totes tenen diferents, però els defectes també ens fa l'amistat. Són més importants per a mi i no puc seguir així amb vosaltres. Tot el dia juntes, però separades. Això no pot ser. Jo crec que totes pensem el mateix, no?